Normalment, quan es parla d'equiparació de drets de grups socials diversos, siguin majoritaris com és el cas de les dones o col·lectius específics com ho són les persones LGTB, s'apela a allò fonamental per l'espècie humana, la pervivència. Així, alguns consideren que parlar del dret de l'avortament lliure i gratuït o del matrimoni entre persones del mateix sexe és un atac als fonaments de l'espècie humana donat que s'advoca per la seva fi. Així, les declaracions del ministre Jorge Fernández Díaz a Roma han centrat el tema en aquest atac fonamental perquè es fa evident que no es pot negar un dret quan no es té cap base legal ni social. En tot cas, es té una base ideològica clarament conservadora i integrista que porta a la negació de drets. Però és que hi ha argumentos racionales que defienden que la unió entre persones del mismo sexo no va tener la protecció que tiene el matrimonio, la unión de un hombre y una mujer entre sí, porque, entre otras cosas, la permanencia de la especie humana pues no estaría garantizada, ¿no? A partir d'aquestes declaracions han estat moltes les opinions i moltes les accions. Internet ha estat un mitjà en el que s'ha visualitzat la crítica radical a aquesta opinió personal d'un ministre espanyol. Peticions de dimissió, causes per demanar destitució, cartes, blogs, articles demanant que es corregeixi, associacions que apel·len clarament, etc. Dijous 7 de març es va portar a terme una concentració davant de la seu del Partit Popular a Barcelona per protestar contra aquestes declaracions convocada pel grup Broadboard. La seu del PP era amb la persiana baixada i protegida pels Mossos d'Esquadra. Els i les manifestants van aturar el trànsit parcialment amb una pancarta que exhibia el lema «L'homofòbia de Jorge Fernández Díaz és un perill per la intel·ligència de l'espècie» i van llegir un manifest crític amb les declaracions. Parlar de matrimoni natural és ridícul i propi d'un inquisidor. És natural el matrimoni heterosexual? Primera notícia. No podem permetre que l'extrema dreta ataqui cap ni un dels drets i de les llibertats que com a moviment hem conquerit amb sang i suor. No permetrem retrocessos justificats amb arguments pseudocientífics. De fet, aquesta no és una acció solitària. Les diferents entitats del moviment LGTB s'han mostrat crítiques amb les declaracions i reclamen respecte als drets i a la legislació vigent, però també reclamen la llei contra la LGTB-fòbia i accions contundents que acabin amb actituds com aquesta i acabin amb les retallades de drets que res tenen a veure amb la crisi econòmica i molt amb algunes ideologies polítiques. Les declaracions del ministre, però, no són declaracions solitàries, sinó que formen part d'una sèrie de declaracions i accions que justifiquen actituds que pensàvem superades. Avui, 8 de març, Dia Internacional de les Dones, podem recordar algunes perles que han afectat a la majoria social del país. Són declaracions que sintonitzen en el fons i en la forma amb les del ministre, i, per tant, lluny de la normalització del fet homosexual o dels drets aparentment consolidats, ens demostren actituds i ideologia governamental altament preocupants per la nostra societat. José Manuel Castelao Bragaña, president del Consejo General de la Ciudadanía en el Exterior, òrgan dependent del Ministerio de Empleo, va dir que les lleis són com les dones, estan per violar-les. L'altre ministre, Alberto Ruiz Gallardón, va expressar que la pressió social obligava moltes dones a avortar, a generar una violència estructural contra la dona pel simple fet de l'embaràs, i va rebre tot el suport per part del ministre Fernández Díaz. El ministre José Ignacio Wert, ja conegut pel col·lectiu LGTB per haver expulsat del currículum escolar l'educació per la ciutadania, també va expressar, quan era un expert a sou de la FAES, que la transmissió de l'educació en valors en el si de la família no pot sinó ressentir-se de la incorporació massiva de la dona al treball fora de la llar. Estem, doncs, no davant d'unes declaracions injustificables, sinó davant d'una estratègia de marxa enrere en els drets que s'expressa i actua des del poder.